calia fer una distinció entre el patriotisme i l'orgull regional. El patriotisme, l'amor a la comunitat i la fidelitat a les seues pròpies essències és un sentiment dolorós i, per a ser eficaç, ha de ser crític. Tots volem que el nostre país millore i per a que millore hem de corregir els defectes que té. En canvi, l'orgull regional, no, l'orgull regional ja creu que el nostre país és perfecte i amb el mite no de que és perfecte, sinó de que era perfecte, sempre se'ns exalta a l'immobilisme.